Soc en Xavi Vallès i tinc 3 reptes. Jo em vaig assabentar que tenia càncer una vegada que m'havien tret el tumor del pàncreas i m'havien fet una cirurgia molt potent. El primer any de tractament va ser molt dur i em va deixar muscularment fatal. I a poc, anant fent sessions de gimnàstic, he anat millorant i evolucionant moltíssim amb el que és muscularment. Després també t'ajuda molt psicològicament. El fer esport t'enforteix molt psicològicament. Tot va ser el fet de dir jo vull fer alguna cosa, no em vull quedar... He agafat càncer i aquí em quedo, no? O sigui, tenia moltes ganes i em sentia vàlid encara per fer coses. Per què vaig orientar-me amb els nens o amb oncologia infantil? Doncs sempre he pensat, com a pare, que no canviaria, o sigui, que he tingut la sort que l'enfermetat a dia d'avui em toqui a mi i no als meus fills. Quan estàs fora sempre penses que mai pot tocar-te i quan estàs dins coneixes moltes coses que dius, ostres, encara que jo estic malalt, el meu fill també pot caure malalt demà. He conegut com està la financiació d'oncologia infantil i això va ser determinant per apostar per ella. La incidència del càncer a Espanya, a Europa, als països desenvolupats, és d'aproximadament 1.200 nous casos de càncer infantil a Europa. 200 casos a Catalunya cada any, no? I d'aquests, per exemple, 200 casos a Catalunya, un 20%, o sigui, 40 casos són nous tumors del sistema nerviós central. En aquests moments el percentatge de la supervivència dels nens amb càncer s'ha augmentat des del que era al voltant d'un 40% abans dels anys 80 a una situació que en aquests moments és una supervivència global d'un 80%. Però aquest 80% no tots els tumors l'assoleixen. Hi ha tumors que per les seves especials característiques tenen supervivències més baixes. Doncs el projecte de recerca que portem a terme a l'Institut de Recerca Vall d'Hebron es centra en proposar noves teràpies pels tractaments de tumors cerebrals en general i molt en particular per l'ependimoma. L'ependimoma és el tercer tipus de tumor cerebral pediàtric més comú i del qual hi ha molt poques opcions terapèutiques. Nosaltres intentem abordar el tractament de l'ependimoma des de dues vessants principals. Una és a través de la implementació de les teràpies epigenètiques i l'altra és intentant entendre què és el que aporta el microambient tumoral, és a dir, el teixit on el tumor es desenvolupa, que en aquest cas és el cervell, quines senyals li proporciona el tumor perquè aquest tumor creixi. Llavors nosaltres, la nostra intenció és conèixer aquestes senyals per poder-les bloquejar i així desenvolupar una nova forma de teràpia. Sortiré el 16 de maig amb una bici elèctrica des del Vall d'Hebron fins a Santiago Compostela. Farem la ruta Xacobea o el camí de Sant Jaume, que es diu, i pedalarem cada dia unes 4 a 5 hores seran a sobre la bicicleta. Seran 17 dies pedalant, però no serà només una aventura del Xavi pedalant sobre una bicicleta, perquè és el seu repte, sinó que també estan programades unes visites a diferents pediatres oncològics a les ciutats importants on passem per fer difusió de la causa i de l'aportació o recaudació en oncologia infantil. Encara no tinc clar que pugui aconseguir-ho, però per això m'estic preparant. Però està clar que fins i tot un malalt té que tenir els somnis i reptes per tirar endavant. Jo crec que això ajuda molt.